Hola, bon dia. En el programa d'avui tindrem a la nostra invitada més esperada, Hipàtia! La rebrem després de la publicitat. Prueba el nuevo desodorante Platón y verás que Platón no te hará plantón. Bon dia a tothom. Avui us presentarem una persona molt especial en el nostre programa. Aquesta és Hipàtia d'Alexandria. Hola, com estàs en el dia d'avui? Molt bé, amb molt de gust d'estar aquí. Series tan amable de contestar-me algunes preguntes? Sí. Com et sents al pensar que ets una dona en un món governat per homes i que ells mateixos rebutgen la idea de que no estan capacitades les dones en interessar-se en el coneixement? Bueno, mai no he deixat que això afecti a la meva vida personal ni laboral. A més que sempre he tingut el suport del meu pare i mai he pensat en deixar de dedicar-me al coneixement i l'ensenyança, encara que als homes no els agrada la idea. Com has dit abans, el teu pare era un gran filòsof i en tot moment et va ajudar i donar suport en tot el que vas decidir. Com et vas sentir quan va morir? Et vas sentir desprotegida? Des d'un principi sabia que arribaria el dia en què el meu pare no estigués i el fet de sentir que no estaria més amb mi em feia una mica de por, però no vaig deixar que això em fessi molt mal i no vaig deixar de dedicar-me al coneixement i l'ensenyança i totes aquestes coses perquè sentiria que em defraudaria a mi mateixa i al meu pare, perquè sempre va ser ell qui va fer realitat, entre comilles, aquell somni. Alguna vegada has sentit que el teu esforç no ha servit per res? Com tot el món, algun cop he sentit que el meu esforç no tenia recompensa i he pensat en abandonar, però he sigut capaç de reflexionar i tornar a creure en mi mateixa. Les teories canvien constantment. És a dir, que una teoria que és donada per certa acaba sent rebutjada. Com et sentiries si la teva idea fos intercanviada per una altra? Al principi em sentiria una mica malament i sentiria que el meu esforç no ha servit per res, però realment em sentiria bé, ja que és normal que una teoria intercanvi una altra perquè la gent avança, els pensaments, la ciència i tot avança i sentiria que gràcies als meus esforços he avançat, he donat pas a que fessin una altra teoria. Consideres que el coneixement és cosa d'homes? Penso que el coneixement és cosa per gent sense por. És a dir, gent que no té por a com replantejar-se les seves pròpies idees i creences i aquestes coses. Sí? Eso no se le puede hacer a una famosa. Hipàtia. Cállate, mierda.